Bon dia, soc educador emocional i aquest és un missatge per totes les mares i pares que porten un mes tancats a casa amb els seus fills i filles. És per tots aquells progenitors que esteu patint en silenci el confinament amb els plançons i que us costa moltíssim controlar aquelles emocions negatives que us allunyen del benestar quotidià. Ei, si us tireu ganivets, després endreceu-los, que no els trobem, Vinga. A tots aquells pares us vull donar uns breus consells amb els que obtindreu grans resultats i fareu l'entorn familiar més plàcid. Al voltant d'una primera premissa que inclou paciència i tolerància, és molt important que, a fi i efecte de no transmetre la nostra por, la ràbia, potser a voltes l'apatia i l'ansietat que ens genera la situació que vivim, adoptem amb els infants un to tranquil, didàctic i pedagògic, equilibrat, sense amagar-los les nostres preocupacions, però intentant mantenir sempre una harmonia emocional i una coherència en el discurs que els transmeti una atmosfera de serenitat plaent i de control. Va, no ploris, ara sí quasi bé no t'ha tocat la bala, vinga, va. Vol que estigui en perill. Hem d'evitar pujar el to de la veu i perdre els nervis. Hem de preguntar-nos per les seves necessitats, pel seu estat d'ànim, escoltar-los molt, jugar amb ells, ajudar-los amb els treballs escolars, fer un esforç per entendre les seves demandes i amb sinceritat i amb empatia explicar-los les coses. Mai voler posar, com diem moltes vegades aquests dies els educadors, una gàbia dins d'una altra gàbia, la gàbia del confinament i la de la reprovació constant. Ei, no li talleu les ungles al gos ara amb la motosserra, va, que ja li vau fer la setmana passada i no li agrada gaire. O si no, jugueu-hi al jardí, que aquí dins feu molt soroll. Va, Aniol, no t'enfadis ara, vinga, va. És molt sentit. Com veieu, el suggeriment d'alternativa d'emplaçament del joc també és molt important. I sobretot, no hem d'emprar mai el càstig com remei visceral davant el disgust conductual, ni frustrar-los mai les emocions o iniciatives, ni la seva expressivitat en funció de la nostra comoditat o la de visites que hi puguin haver. Sube de mi, hòstia puta, collons, joder! Ara perquè està una mica desencisat i molest, però és un angelet. Hem de ser molt rigorosos i exigents en la gestió emocional d'aquests moments perquè en un futur immediat pot aparèixer un pòsit traumàtic generat per tota la negativitat acumulada, amb problemes latents que poden complicar la reinserció dels infants a la vida escolar presencial en particular i al dia a dia en general. Ara juguen a encendre pneumàtics. No paren, Són supercreatius, perdoneu un moment. Tu, ajuda un moment a ton germà a tallar l'hemorràgia, que mira com està deixant el sofà de sang. Que no em sents? Ojo, el sofà, collons, que de gotes! I de què és aquest braç que hi ha aquí davant de la tele? Tot pel mig del pas, tot tacat. Tu qui va trencar la Torre Eiffel de Palillos? Que sou imbècils o només voleu amargar-me la vida, psicòpates cabrons de merda, castigats sense anar... castigats!